Aquest cap de setmana l'esport extrem pren la ciutat amb els X Games Barcelona. L'anella olímpica és l'escenari d'aquesta competició que inclou l'skateboard, el BMX, el motocross freestyle o els rallies. Un any més, els museus de la ciutat obren les seves portes de manera gratuïta perquè els visiteu a la nit dels museus. Concerts, tallers, dansa, visites comentades i activitats familiars us esperen en una seixantena de museus de la ciutat i la seva àrea metropolitana, com el CaixaForum, el CCCB, el Picasso o l'Observatori Fabra. Precisament una de les exposicions que podreu veure és la dedicada a Darwin, al Museu Marítim. I descobrireu aspectes de la vida i l'evolució personal del científic, així com detalls del viatge que va fer durant 5 anys i que li va servir de base per elaborar la seva teoria. I acabem amb una proposta amb molt de ritme, el Festival de Claqué. El certamen que arriba a la seva desena edició se celebra a diversos espais de la ciutat, com el Parc de la Ciutadella, el Mercat de les Flors o la Nau Ivanou. Ara us toca triar vosaltres.